És molt difícil de definir qui era Neus Català perquè jo crec que la seva figura és tan gran i la dimensió de la seva lluita també que no es pot fer amb una paraula, sinó que són moltes. No? Ella va ser una lluitadora antifeixista des de molt joveneta. També va lluitar per la igualtat de les dones, també de joveneta, aquí als Guiamets, plantant-se davant del patró, dient no cobrem igual que els homes o que treballin els homes. Després, quan era a França, durant l'exili, ja passada la deportació, ajudant a les dones, explicant, no?, el que podien reclamar de drets laborals. Era una persona molt forta, molt independent, dura, caràcter fort, que de tota la vida, des de que la vaig conèixer, des de fa molts anys, fins a l'últim moment. La Neus tenia dues grans passions, una era el teatre i l'altra era ser infermera. El que va ser que entremig de tot això va esclatar la guerra. A Barcelona va continuar els estudis d'infermera. Primer va estar en una residència de gent gran i després la van fer cap sanitària d'una colònia de nens refugiats a Premià de Dalt. Amb aquests 182 nens van emprendre el difícil camí cap a l'exili. El 39 va ser quan van marxar d'aquí. La Neus per a mi era amiga, família, perquè m'han considerat sempre família, i jo amb ells també. Me tractava com una filla. I després va començar a col·laborar amb la resistència. Va ser un enllaç entre els caps de dos maquis. Es va enamorar i es va casar amb l'Albert Roger. Llavors van decidir marxar, van preparar les coses i la matinada que marxaven, que tenien la maleta preparada, que encara era fosc, els nazis van esbotzar la porta de la granja i els van capturar. I era l'11 de novembre de 1943 per arribar a Ravensbrück de nit, a 20 graus sota zero. El que pateix allà és horrorós, com les deshumanitzen, el fet de rapar-les, tot el tema de la roba, no? El llibre anava al camp el 5 de maig del 1945 i després ve la dificultat de com arribar fins a casa. Jo crec que una de les coses importants és que ella va tornar amb el vestit de deportada. Aquí continuava la dictadura de Franco, que quan li van dir és una cosa que van ser, com pot ser, què m'esteu explicant? O sigui, que s'ha acabat el feixisme a Europa i a Espanya, no? Això va durar, doncs, els 37 anys d'exili que va viure a França. Era una persona que era molt independent, molt segura de lo que feia, i si ella me deia això és així, no la faries canviar per res del món. Vull dir, fins a l'últim moment va ser ella, fins a l'últim moment. El seu marit no va tornar de la deportació, va morir quan ja havien alliberat el camp. Deia que no sabia què faria a la seva vida, però sabia que es dedicaria a la memòria de tot el que havia viscut. En una d'aquestes cases de repòs va conèixer el Félix Sancho. Ell estava condemnat a mort a Espanya, no podia tornar. Es va enamorar i a París van anar a viure junts amb el Félix i van tenir dos fills. Jo crec que aquest és el gran triomf contra els nazis, perquè els van posar una injecció perquè no tinguessin la regla per treballar, no? Llavors no hi havia cap esperança. Per algú com ella, que ha estat presonera de presó, deportada i ha patit l'exili, no entenia, o sigui, què hem fet, no?, tota aquesta lluita, com perquè ara hi hagi presos polítics i hi hagi exiliats. Estava disgustada. El que la feia molt feliç era rebre les cartes, les visites de gent que venien aquí als Guiamets a parlar amb ella, a conèixer-la, només per a poder-la saludar. Era molt important per ella. I això, per ella, segur, el més gran.